Acompanyeu-me a la signatura de llibres de la llibreria Papiol de Calafell a peu de platja. Estem amb l'Anna, de la llibreria Papiol de Calafell. Què ens expliques del dia d'avui? Doncs mira, aquí hem organitzat una trobada amb autors, que la majoria són de la província de Tarragona, i l'hem fet juntament amb l'editorial Picnic Random House. Estem supercontents, la veritat, ha vingut moltíssima gent. És una gran oportunitat, al final, per conèixer els autors, per donar ja el tret de sortida a Sant Jordi. Hi ha bastant ambient i aprofito per parlar amb alguns dels autors que hi ha per aquí. Estem amb l'Eduard, que és l'autor dels Estornells Mai Volen. Com ha sigut l'experiència d'escriure la teva primera novel·la? Doncs ha sigut un procés apassionant per mi, la veritat. He crescut molt com a escriptor i també com a persona. Quin tipus de persona el recomanaries? A persones que estiguin en un canvi d'etapa vital, a joves frustrats a nivell laboral, però bé, penso que qualsevol persona en pot disfrutar perquè al final el que es toquen són aspectes universals. Estem amb el Pau Clua, autor de Xurigat, i jo et volia preguntar, Pau, com és que has triat literatura infantil per escriure? Ja fa bastants anys que em dedico a la literatura infantil i aquest any em van proposar el Xurigat, que és còmic, aquest sí que és el primer còmic. Ha sortit aquest, que està anant molt bé, i el mes que ve surt el següent. Doncs ho anotem i pels més menuts de la casa. Aprofito per ensenyar-vos l'interior de la meva llibreria de confiança, així que si us perdeu per Calafell, ja sabeu on anar. Frase estrella preparada. Per un Sant Jordi ple de llibres, roses i moltes històries.